sabeu, avui és l'última sessió de l'Obrint Finestres. La farem amb la doctora Núria Serrat, que és professora de la Facultat d'Educació al campus Mundet del Departament de Didàctica i Innovació. La Núria fa servir aquesta dinàmica que es diu Manual Thinking i la idea d'aquesta sessió era fer la síntesi del curs que hem estat fent durant aquestes setmanes. Tinguéssiu en compte el que havia passat en totes les sessions i fóssiu vosaltres que féssiu propostes concretes, i això és el que la Núria amb la dinàmica doncs farà. La idea d'avui no és tant recopilar ni recordar mimèticament el que hem anat treballant, sinó veure com podem utilitzar aquest coneixement que hem anat adquirint per aplicar-lo al nostre dia a dia. Llavors ho farem a través d'aquesta tècnica, és una tècnica que ajuda sobretot a organitzar una mica el pensament i té una sèrie de fases. Durant aquests mesos, com us deia, heu anat construint segurament idees, algunes pot ser, no sé si les heu aplicat en el vostre dia a dia o no, però la idea d'avui seria intentar sistematitzar-les una mica i feu com una mena de pas endavant. El que us demano ara és, us faig la següent pregunta i el que us demanaré és que la respongueu en aquestes etiquetes. Com a servidors públics, quins serien els canvis que introduiríeu a l'administració pública arrel del que heu anat observant, empapant, sí? No penseu gaire, escriviu, no hi ha límit. No hi ha ni idees bones o dolentes, són les vostres, per tant són bones segur. La dinàmica d'avui consisteix en la identificació, categorització i priorització d'un conjunt de canvis i accions que els servidors públics volen incorporar a l'administració pública. La primera part ha consistit en que de manera individual poguessin identificar alguns dels canvis que volen introduir en el seu dia a dia en el conjunt de l'administració pública. La idea és que cadascun d'ells identifiqui aquests canvis i els comparteixi amb la resta de companys. Es tracta de que puguin elaborar un conjunt de categories sota les quals incorporarien tots aquests canvis i que puguin també prioritzar i, per dir-ho així, votar aquells canvis amb els quals volen treballar en la segona part de la dinàmica. La segona part de la dinàmica consisteix en, de cadascun dels canvis que han estat més votats per part del grup, es tracta de crear un conjunt d'accions el més concretes possibles. Per aconseguir això, el que fem és que cadascú a nivell individual se centri en els dos canvis proposats, que en el cas la idea és els dos o tres canvis proposats, i que identifiquin quines són aquelles accions que portarien a terme. Això es fa primer de manera individual i després es comparteix altre cop amb el conjunt del grup. L'objectiu, com comentàvem, és que puguin identificar quins són aquells canvis i aquelles accions per portar-los a terme i que sobretot impliquin el seu dia a dia de treball.